Hola, sóc Eva Vinyó i vaig a contar-vos un poquet com vaig començar jo en el món de la peluqueria. Va ser per allà per l'any 1994, quan una amiga de ma mare, que era peluquera, avui en dia ja està jubilada, em va dir si podia anar aquest estiu a ajudar-li, i allí que vaig anar. Un dia ella em va dir d'anar a València a buscar una acadèmia i anàrem les dues a buscar, a veure jo quina acadèmia m'agradava. Bueno, em vaig quedar en una i vaig estar dos anys cursant peluqueria i estètica. Quan vaig acabar, jo volia continuar estudiant peluqueria, però els pares de la meva cunyà, que són de Barxeta, me digueren de la peluquera que tenia veïnes jubilats, se ho deixava, si volia anar a passar unes pràctiques allí, 15 dies, un mes, i vaig decidir anar. Vaig dir, mira, si em guanya algo, practique, i així no puc continuar fent cursos. I no res, va entrar una altra xiqueta en mi, la cosa no va anar bé, i allí van decidir que me quedara jo. I no res, un mes, 15 dies, vaig estar 8 anys allí treballant. M'ho vaig passar molt bé, va ser uns anys molt xulos, vaig conèixer molta gent, avui en dia, de fet, encara tinc moltíssimes amistats, tinc clientes que encara venen d'allí. Com a anècdota, a vegades quan vaig, me veu alguna dona i me diu xiqueta, xiqueta, en lo bé que estem allí, en tu i vas anar i mos vas deixar. Però bueno, me ho vaig tindre que deixar, volia muntar-me el meu negoci així, jo vaig de casa a un local i no res, els meus pares m'ajudaren a fer la peluqueria, per aquell entonces la meva germana es va posar a estudiar estètica i muntarem les dues juntes, treballem allí les dues. Ella té el seu espai d'estètica, jo tinc el meu de peluqueria i la veritat és que molt bé, tinguem molta gent, molt bona gent. Com sempre dic jo a les meves clientes, jo tinc un lema que és parlar s'entén la gent i a mi m'agrada molt parlar en la meva clientela. Donar-los consells de coses de peluqueria i també que elles me diguin els dubtes que elles tenen i la veritat és que parlo molt en els meus clients i m'agrada molt. Estic molt contenta en el meu negoci i bueno, també dir a tots que tinc les portes obertes per a tots, per a companys, per a clients i no res que estic molt a gust en el meu món de la peluqueria.